Hola. Hola Jordi, moltes gràcies per conceder-nos aquesta entrevista. Encantat. Jordi Roca és el director del Cibernàrium. El Cibernàrium és un espai de formació i creixement a internet de Barcelona Activa. I Barcelona Activa és l'agència de desenvolupament local de l'Ajuntament de Barcelona. Moltes gràcies Jordi per conceder-nos aquesta entrevista. A vosaltres per venir aquí. Quin avantatge té per una empresa, un emprenedor, tenir una pàgina web? Bé, de fet, la pàgina web és la teva carta de presentació al món. Actualment, tenir una pàgina web és fonamental per qualsevol negoci perquè ens estem acostumant a cercar la informació del que necessitem a la web, a internet, i per tant és la teva carta de presentació. I com a carta de presentació també hi ha moltes botigues que obren a internet, no? O sigui, realment, com funciona? Sí, de fet, jo crec que internet a vegades ens podem pensar que és una eina per grans corporacions o empreses molt grans. Qualsevol petit negoci pot tenir el seu portal d'internet, pot tenir la seva porta al món a través de la web, perquè és una manera, és un altre canal per acostar-se als seus clients. I les empreses poden, si milloren la seva pàgina web, poden captar molt més clients? Sí, evidentment sí. Tenir una bona pàgina web actualitzada, amb uns continguts atractius, fan que la gent que navegui s'hi quedi o que s'hi estigui més estona. Pensem que el temps mig d'una persona en una pàgina web és ínfim. És a dir, nosaltres entrem, mirem, si no ens agrada sortim. Els continguts ens han de traure molt per realment estar-nos allà durant una estona, navegar, veure quins continguts hi ha, etc. Per tant, és molt important que sigui una pàgina web atractiva, amb continguts renovats i sobretot actualitzada. També existeix el fenomen de l'open source. Què és l'open source? L'open source o codi lliure és un altre, jo diria que és un altre model de negoci de venda de software. Està en contraposició amb el codi propietari o amb el software propietari, en el qual tu pagues una llicència per obtenir un programari, mentre que l'open source el que estàs fent és que no pagues una llicència per obtenir aquell programari, és un programari que ha estat creat per tota una sèrie de desenvolupadors que al compartir els codis fonts poden anar fent aportacions a aquest codi, per tant poden anar-lo millorant, i és una millora contínua perquè arreu del món hi ha gent que ja està fent aportacions, i per tant tu no pagues una llicència, no llicencies el codi, l'únic que has de fer és fer-te'l, és a dir, adequar-te'l a les necessitats del teu negoci. Per tant, codi lliure no vol dir gratuït, però sí que vol dir no pagar llicència i vol dir segurament una major flexibilitat, un major preu i tenir la garantia de tenir les actualitzacions molt més habituals. Creus que a través d'una auditoria o una consultoria web l'empresa pot millorar la seva presència a internet? Sí, jo crec que sí, és a dir, en molts casos la presència de persones externes a l'empresa, expertes en un determinat tema, poden ajudar a millorar la rendibilitat del teu negoci, ja no només en l'aspecte tecnològic, sinó en molts altres aspectes, en l'aspecte d'operacions, l'aspecte de màrqueting, etc. I com a millora del negoci, pot ser interessant tindre un pla de màrqueting? Sí, evidentment. El pla de màrqueting el que et fa és a dir, això et lliga a nivell estratègic tot el teu negoci. El pla de màrqueting el que t'ha de permetre és arribar al teu client i fer-ho la millor manera, la manera més eficient, però la manera que també el teu client atraguis aquest client. De quina manera poden ajudar les empreses a tindre microcampanyes? Bé, les microcampanyes, jo crec que són accions puntuals que des d'un punt de vista marketià, des d'un punt de vista de màrqueting, les empreses poden fer per fomentar determinats productes, fomentar determinats serveis en un moment determinat. És a dir, són accions puntuals que et permeten emfatitzar algun servei o algun producte que tu vulguis donar en aquests moments. Per tant, és una manera de fer-te present en el mercat d'una manera continuada, donant valor a un determinat producte o servei. Llavors, creus, per donar aquest valor, és interessant fer una estratègia de publicitat amb cercadors? Sí, això sempre en funció de quin negoci tinguis, de quin tipus de web tinguis,
però sí que pot ser molt interessant el tema de publicitar-te i de posicionar-te adequadament dintre dels cercadors, etc. No? Per què? Perquè, tal com hem dit abans, nosaltres cerquem la informació en els navegadors i cerquem la informació a Google i amb eines similars. No? Per tant, ser allà present és absolutament imprescindible. Llavors, consideres totalment imprescindible fer com una estratègia de posicionament natural de tema de SEO? Sí, és a dir, en aquest cas sí que més enllà de si fas una campanya o no fas una campanya amb els buscadors i amb eines com AdWords o coses similars a aquestes, jo crec que el posicionament natural és imprescindible, perquè sí que realment aquí sí que es demostra que tu quan poses les paraules claus en el buscador, si estàs a la segona pàgina, jo no dic a la tercera o la quarta, si estàs a la segona pàgina del Google, per exemple, si parlem d'aquest buscador, és molt probable que ja ningú et vegi. Per tant, la visibilitat de ser el primer, ser el segon o el tercer en un llistat de recursos per un tema determinat jo crec que és fonamental. I quins obstacles creus que es poden trobar les empreses amb una estratègia de màrqueting viral? Jo diria que més que obstacles, a veure, el màrqueting viral també per determinats negocis crec que és una eina molt positiva, és un nou tipus de màrqueting no intrusiu, és a dir, que allò que reps com a propaganda o com a publicitat t'agrada i per tant ho transmets a altres i crees aquesta xarxa viral d'aquest contingut publicitari o d'aquest contingut de màrqueting. Per tant, això com a plantejament és positiu. Jo crec que com a desavantatge o com a possible pega o perill d'això és que has de controlar molt bé a quin públic vas dirigit, a qui està impactant aquest màrqueting viral, perquè és un element que deixes de controlar. És a dir, tu ja no controles a qui arriba el teu missatge, sinó que el teu missatge arriba a molta gent. Per tant, la dificultat és acurar molt bé quin és el missatge que estàs donant, tenir una estratègia molt clara d'aquella campanya de màrqueting viral o aquella microcampanya que estàs endegant, que tingui molt ben acotat el missatge, perquè si no et pot sortir el tret per la culata, diguem. Una cosa que a vegades surt el tret per la culata és l'enviament de SMS no desitjats. Què penses de l'enviament de SMS desitjats? També altre cop depèn molt del tipus de negoci que tinguis, però jo crec que cada cop el tema publicitari tendeix més cap a la no intrusió i cap al fet experiencial. És a dir, ens agrada que aquella informació que rebem ens generi algun tipus d'experiència i a partir d'aquesta, si aquesta experiència és positiva, nosaltres serem difusors d'aquesta experiència. En el moment en què qualsevol experiència d'aquesta és negativa, com per exemple un SMS no desitjat, ja apartem de la nostra ment, diguem, aquell producte, aquell servei, perquè allò no ens agrada. És a dir, considerem que està invadint el nostre espai. Per tant, molt en compte amb el tema dels SM, de les campanyes amb SMS, ben fetes poden tenir molt bon resultat, però altre cop aquí una molt bona estratègia de màrqueting a darrere, una molt bona estratègia global de la campanya et pot fer tenir una campanya d'èxit amb aquest tema. Una campanya que funciona bastant bé, amb èxit, és mantenir les pàgines web vives, amb contingut fresc. Què n'opines? Quan entres a un portal web i ja veus que hi ha continguts de l'any 2007, no estem parlant del 2005 o del 2008, ja veiem que hi ha poca activitat. I això, també altre cop a nivell de màrqueting, et dona una imatge no positiva de l'empresa, no? Home, aquesta gent no estan al dia, no estan actius en aquest tema, etc. Continguts renovats, cada cop que entro en una pàgina jo espero trobar alguna cosa diferent que l'anterior vegada que hi he entrat, perquè si no ja m'avorreixo. Aquest és una miqueta el comportament dels internautes, no? És a dir, que cada cop hem de tenir alguna cosa nova a oferir, perquè si no aquella persona que ha entrat a la nostra pàgina se'n va a una altra. I anar-se'n a una altra és tan senzill com clicar un botó.